Bon dia, braçolaires! Doncs aquest és el vídeo número 2 de Plantem llenties. I potser vos pregunteu, és que les llenties hauran crescut? Hauran mort? Hauran germinat? Sé pas què haurà passat amb les llenties de la Judit? Doncs no patiu, perquè he fet la meva feina com a bona investigadora i científica. Doncs ho he notat cada dia tota l'evolució de les llenties a la llibreta de registres científics de Plantem llenties. I, a més, us he preparat un petit reportatge de l'evolució de les meves llenties. Recordem que les llenties es diuen Llorenç, Mireia i Jaqui. Doncs a continuació el podreu veure. Però no us inquieteu pas i sigueu atents al final del vídeo, perquè us presento un nou experiment que podeu fer amb les llenties. Fins ara, no us ho perdeu! La mostra del Llorenç ha començat a germinar. Espieu? S'ha trencat la llentia i surt la primera arrel. I la de la Mireia? Rossinyol, que vas a França, rossinyol, Espieu les arrels. Està creixent molt de pressa. rossinyol, que vas a França, rossinyol, encomana'm a la mare, rossinyol, novament buscats a rossinyol, i a mon pare no vas gaire, rossinyol, perquè un pastor m'agradava, rossinyol, només buscats a rossinyol, Com han crescut les llenties en tan sols 2 setmanes? El Llorenç, la Mireia i en Jaqui. Bé, braçolaires, doncs l'experiment que vos proposi és jugar amb un dels factors de la germinació, la temperatura. En el vídeo anterior us vaig explicar que normalment les llenties germinen a partir de 20-25 graus. Doncs anirem a experimentar-ho. Què passarà si plantem llenties i les posem a dins un congelador a menys 18 graus? Doncs ho investigarem i descobrirem. Per tant, necessitem tenir una nova mostra de llenties. Aquesta l'he anomenat M i la posarem a menys 18 graus centígrads. Doncs mos cal posar-hi el cotó fluix, un poc de llenties i una mica d'aigua. Ara que ja les tenim a punt, les anem a posar a dins del congelador. Som-hi! Obrim el congelador, espiem la temperatura, es troba a una temperatura de menys 18
graus centígrads. Aquí ho podem veure. I anem a posar la nostra mostra en un raconet que no molesti a ningú. Doncs braçolaires, només vos manca espiar cada dia el vostre congelador i fer el vostre registre científic per veure què li passa amb aquestes llenties posades a menys 18 graus centígrads. Doncs ens veiem en el pròxim experiment amb llenties.